BTV arriba a aquesta nova temporada carregada de novetats. Estrenem 12 programes nous, són 6 de producció pròpia, 4 de producció externa, també 2 nous informatius i, a més, hem rentat la cara a 3 programes que ja existien. El més novedós de tot això també ha sigut com hem arribat fins aquí, que ha sigut amb un procés participatiu de tota la plantilla. I què és el que oferirem? Doncs oferirem, sobretot, informació de proximitat, també debats, cultura, entreteniment, educació i criança, és a dir, que toquem totes les tecles, gastronomia, és a dir, no us podeu perdre aquesta nova programació que presentem amb la que hem arribat aquesta tardor. De fet, jo també destacaria un dels programes que més il·lusió ens fa és la Crònica Negra de la ciutat de Barcelona, que arribarà els diumenges a la nit a partir de les 10 amb el Barcelona Confidencial. I també un programa de reportatges que farem tots els dissabtes a partir de 2:15 de la nit, que es diu Punt de Fuga, on hi haurà sempre un reportatge o un documental produït pels serveis informatius de BTV, però també donarem finestra a tota aquella producció que es fa a Barcelona, la Gran Barcelona, que és molta i de molta qualitat.